final, per inèrcia, al contrari, es tanca. Llavors, quan es tanca vol dir que els castellers s'aboquen i no estan en la posició, en l'equilibri perfectes per aguantar aquests castells. I clar, evidentment, avui els xics de Granollers això ho han de controlar al màxim perquè gairebé segur... Arrisca molt. Sí, espero equivocar-me, però gairebé segur que aquest castell que faran avui els xics de Granollers l'hauran de treballar des d'un bon principi molt, perquè, insisteixo, és una màxima dificultat per a ells. I, per tant, no es pot deixar absolutament cap detall que estigui malament. És a dir, tots els detalls han d'estar perfectes, sobretot des del començament, per poder tendir a l'èxit, que espero que és el que passarà avui aquí, en aquesta plaça. També considero que és molt important per a aquesta plaça que una colla vingui a fer un 4 de 8. És a dir, és un privilegi que, tot i el boom casteller, no totes les places tenen aquest privilegi. Un poble de 6.000 habitants que puguem tenir un castell de 8. De veritat que, sobretot per la gent que sentim i vivim els castells, és a dir, entre tots els castellers, la plaça de Lliçà, si avui comença a haver-hi aquest 4 de 8, serà una plaça a tenir amb molta consideració. Com podeu comprovar, més o menys hi ha una persona que està controlant una altra vegada totes les persones ubicades a la pinya. En aquests moments es comencen a aixecar els braços, s'han de començar a guardar les distàncies. Les primeres mans, que són els castellers que agafen els culs del segon, que els apreten ben fort perquè no puguin asseure, ja estan col·locades. Veig que pugen les mans les agulles. Les agulles són les persones que aguanten els genolls del que està al segon pis per tal que no pugui agenollar-se i que pugui mantenir l'equilibri perfecte. Que estan a dintre del castell. Exacte, estan tapant el forat que queda entre els castellers dels baixos, diguéssim. Evidentment és una funció importantíssima. Veiem ja la pinya completament estructurada, s'anirà tancant sobretot dels cordons del darrere, el que seran ja cordons de seguretat. És a dir, la pinya en aquests moments, el que és la seva estructura bàsica, ja la té totalment formada. Veiem que començaran a pujar els segons i veurem quina és la mida que tindrà aquests segons, si serà una bona mida o no. Falta encara un segon per pujar, que s'ha endarrerit una miqueta, això no té importància. Perquè en aquests moments, és a dir, encara que ja veiem castellers a dalt, encara és fàcil de construcció. És a dir, els xics de Granollers encara poden tirar enrere aquest castell. I quan pugin els terços, és a dir, el proper pis, encara també és fàcil de construcció amb un 4 de 8. És a dir, s'ho poden mirar bé i poden tirar enrere. Veurem ara quina és la mida que tenen. Jo el veig ara una miqueta més tancat, abans el veia obert. Els castellers també que pugen també ho han vist així, el cap de colla també. Veig que comencen a pujar ja els terços i ara ja és el moment definitiu. És a dir, els terços, pujaran els terços, encara no sonaran gralles, es col·locaran perfectament per veure precisament això, si el castell està tancat, està obert o si està en una perfecta mida. Jo veig bé la mida de moment, jo la veig bé i em sembla que estan molt concentrats. Veurem què diu el cap de colla, que consulta evidentment amb els castellers que estan a dalt, i jo crec que això ho tiren amunt, això ho tiren amunt, i ara sí que sonaran gralles. Jo crec que sí. Sonaran gralles, ara ja sí. Pugen els quarts, doncs. Pugen quarts i atenció perquè... Esperem que tinguin molta sort, això sí. Sí, ho desitjo. Han de tenir sort i segur que, a més, els xics de Granollers no són una colla kamikaze i això ho porten treballadíssim. Estic convençut. Confiem en la sort que sempre hem tingut aquí a Llinars, Carme? Esperem que sí. Jo veig bé el castell de moment, és molt lent, però és normal. És el mateix que explicava abans del nostre castell. Ha de pujar amb molta lentitud, no pot haver-hi cap mena de sotragada perquè els castellers arribarà a un punt que treballaran al límit de les seves forces i de les seves possibilitats i, per tant, val més aguantar una miqueta de pes que no pas sotragades que descol·loquin el castell. Jo el veig bé de moment, de tota manera, amb els quins col·locats, aquí és quan comença de veritat la part important del castell. Ara s'han de col·locar els dosos, acotxador, enxaneta. Això és tot el castell. Amb els quins col·locats el veig bé, poc tremolí, dosos que entren, jo crec que de moment ho tenen molt bé, està pujant perfectament l'acotxador i l'enxaneta, un acotxador força ràpid i l'enxaneta que encara s'ho pensa una miqueta, però bé,
l'acotxador ja està decidit, amb dosos col·locats. Els dosos col·locats. Jo, de veritat, em sembla, si no m'equivoco, això ho carreguen. Veig que hi ha algun terç que comença a patir una miqueta, però ha corregit perfectament la seva postura, precisament el que està d'esquena a les càmeres de la televisió. Està fantàstic. L'acotxador es col·loca i no es mou gens, això, eh? Això ho carreguen seguríssim. Molt bé. Això ho carreguen seguríssim. Sí, senyor. 4 dosos carregats. Fantàstic. Això pels xics de Granollers ja és història i això està perfecte perquè ho poden descarregar. Ho poden descarregar, només falta una miqueta de velocitat amb els gossos. I això ho tenen, sí senyor, eh? Si surten els gossos ho tenen. Fantàstic. De veritat que ha sigut un castell... L'acotxador ha baixat volant, no sé si ho hem vist per les imatges. És un castell fantàstic, eh? Els hi ha sortit fantàstic. I això que encara queda molt per baixar, però això ho descarreguen, eh? Ho descarreguen segur. Estava molt ben col·locat ja des del principi aquest castell, eh? Molt, molt, molt. S'ha vist molt treballat i això no és fruit d'un dia, això és fruit d'una gran feina que estan fent els xics de Granollers. Estan molt contents els xics de Granollers. La primera vegada que descarreguen aquest castell. Sempre han tingut molta sort a Llinars i continuen tenint-la. Aquesta veritable colla castellera. Això és el passaport de garantia pel concurs de Tarragona. Sí, això segur. I us asseguro que quan veig una colla com els xics que fan un castell com aquest se'm posen els pèls de punta perquè veritablement és una fita tan important per una colla com els xics de Granollers que... Molt bé, és un moment molt important per aquesta colla i cal dir que és un honor també que passi això a Llinars, eh? Un honor, de veritat que per vosaltres ha de ser completament un honor i a mi gairebé em saltarien les llàgrimes de veure amb la força i amb la intensitat que els xics de Granollers han fet aquest castell. Jo, de veritat, els he de felicitar i els xics de Granollers és una colla que simplement s'ho mereix. Va, que assusteu! Mirem junts, va. Va, vinga, som-hi! Mirem-nos-ho! Passa per baix. Som-hi! Forts dalt! Pis!